que tenen més a veure és amb com aprofitar des d'un punt de vista didàctic una determinada situació, un determinat esdeveniment i després poder-n'hi treure un rendiment traslladant aquest esdeveniment cap a una dimensió virtual a partir de la feina que sobre això hi projectem com a professors. Ara us explicaré algunes assignatures, algunes experiències en les quals jo havia de desenvolupar assignatures com ara aquesta, temes de literatura universal, i la vaig plantejar amb una estructura a la qual intentava repensar els continguts amb un determinat nivell de sofisticació tecnològica, que com veureu és bastant baix, però en canvi donava un resultat docent molt interessant. Una assignatura que es diu Temes de Literatura Universal, i que per tant és una assignatura que resseguirà doncs, un conjunt d'obres de la història de la literatura a partir d'un eix temàtic, utilitzant també una de les tendències pròpies de la literatura comparada, que és la tematologia, permet fer que els estudiants no només aprenguin un determinat contingut sobre les obres que en aquell any es treballen, per exemple, clar, temes de literatura universal, doncs, per exemple, jo què sé, aquest any vam triar el viatge, el desig, la identitat i l'alteritat com a temes. I cada un d'aquests temes el projectàvem sobre un conjunt de textos literaris. Jo, per parlar del tema del viatge, doncs vaig utilitzar la figura del viatger occidental per excel·lència, que és Ulisses. I Ulisses, com a viatger, doncs havíem de parlar sobre Ulisses. Clar, si jo parlo sobre Ulisses, em veig obligada a parlar sobre l'Odissea, però igual per atrapar els estudiants en la xarxa de la lectura, si el primer text que els hi perpetro és l'Odissea, tan allunyat del nostre context històric, del nostre registre, que és un text en vers, etc., igual, amb ple de referències mitològiques, etc., és com si de cop i volta un estudiant que a les 10 de la nit es connecta per fer una assignatura de manera virtual, que està cansat, que no sé què, li perpetres això així a la brava, i en realitat és com si de dins de l'ordinador sortís un cop de puny que el deixés estabornit. Jo, en canvi, vaig triar com a text de referència a l'Ulisses de Dante. Dante, la Divina Comèdia, en l'Infern, hi ha un cant, el cant número 26, que és el cant sobre l'Infern, sobre el pecat d'Ulisses, perquè Ulisses està a l'Infern en aquesta obra de Dante. Com que sabem que Dante posa els seus enemics a l'Infern i els seus amics ho va els ubicant en funció de les seves preferències, jo, com a lectora, la primera vegada que vaig llegir aquest cant 26, vaig pensar, què ha fet Ulisses perquè Dante el mati i el posi aquí amb una llengua de foc cremant-se a l'Infern? Vaig pensar, com és que Ulisses és un personatge positiu en la nostra cultura? Com és que Dante l'ubica en l'Infern? Llavors vaig començar a fer-me preguntes sobre què representava aquella ubicació d'Ulisses a l'Infern, sent Ulisses un personatge que sempre ha estat tradicionalment elevat per el seu enginy, perquè ell estava navegant i s'hi havia de passar per el pas de les sirenes, doncs clar, les sirenes són destructores, però ell volia sentir el càntic i va desenvolupar l'estratègia segons la qual el van lligar i els seus mariners estaven tapats amb les orelles perquè no sentissin el cant de les sirenes i no li fessin cas i en canvi ell pogués escoltar-los sense capacitat per fer res del que les sirenes li deien que fes i per tant per salvar la vida, havent experimentat el que representa haver conegut una cosa com que molts pocs mortals han pogut conèixer i sobreviure a aquest coneixement, perquè les sirenes acabaven destruint-los. De manera que Ulisses, que és un personatge eminentment astut, positiu, em va xocar que estigués tancant-se en una llengua de foc de l'Infern. Llavors, un es posa a pensar que llegir és una activitat que té a veure doncs, també amb una activitat humana més gran. Qui és el que acompanya a Dante en el seu viatge per l'Infern? Virgili. Virgili és l'autor de l'Eneida. L'Eneida és la història d'Eneas. I Eneas és el que va haver de sortir per potes de Troia per anar-se'n a fundar Roma, perquè Ulisses, si no hagués tingut l'estratègia del cavall de Troia, a la guerra de Troia de la qual parlàvem abans, es va decantar en aquell moment a favor dels grecs en detriment dels romans. Per tant, Ulisses és l'enemic natural d'Eneas i Virgili és el guia, el referent de Dante. I per tant, Ulisses és l'enemic de Dante. La qual cosa ens adonem que llegir també és una activitat que et posa en contacte amb fílies i fòbies dels escriptors i en aquest cas és una decisió política, diríem, o ideològica de Dante. Llavors és interessant
planteja Ulisses com algú que en Dante arriba al seu final, al seu final vital. Dante el mata, a Ulisses. L'Odissea no el mata, a Ulisses. L'Odissea ens explica el retorn a Ítaca, però ens el deixa allà. No ens diu i es va morir vellet, envoltat de la seva dona i el seu fill. No ens diu com acaba. En canvi, Dante el mata, a Ulisses, i el posa en una llengua de foc. Aquest motor de la curiositat de saber com acaba Ulisses és el que jo vaig col·locar com a centre de la temàtica sobre el viatge d'aquesta assignatura de temes de literatura universal. I, evidentment, no es pot parlar d'Ulisses en l'Ulisses de Dante sense remetre a Homer, però, com us estic dient, també a Virgili, a l'Eneida, etc. I, per tant, ubicar un determinat tema en una nebulosa textual que vincula un text a altres textos. Això, què permet fer? Doncs, bueno, que jo vaig preparar uns materials en els quals parlava de totes aquestes coses i vaig convèncer doncs, a dos bons amics i col·legues que també fessin el mateix respecte del desig i respecte de la identitat i l'alteritat. I cadascun d'ells va triar un text i ens en feia un conjunt de lectures sobre aquest text. Connectava el text amb altres textos i ens mostrava com ells havien llegit aquell tema a través d'aquells textos. És una decisió subjectiva, és una decisió arbitrària. Jo, per parlar del viatge, vaig parlar d'Ulisses i hagués pogut parlar de Robinson Crusoe, no? Que també fa un viatge, o hagués pogut parlar de qualsevol dels protagonistes de Juli Verne, que també fan viatges, es desplacen, viatge al centre de la Terra, el que sigui. Hagués pogut triar el que hagués volgut i jo selecciono un tema, el projecto dins un conjunt de lectures i n'ofereixo una determinada interpretació. Si els meus estudiants al final del curs, que jo tots aquests materials els vaig fer en uns materials audiovisuals i que per tant jo a classe puc llegir Dante, però si tinc el Vittorio Gassman llegint Dante, és una experiència brutal. Està allà interpel·lant els estudiants i als estudiants els apareix una pantalla de vídeo amb què Vittorio Gassman recita aquest cant de l'infern. Aquí tenim el cant transcrit, aquí tenim el cant traduït, amb uns enllaços que amplifiquen la informació del cant. Per tant, l'experiència de lectura barra visionat, barra interacció amb tots aquells continguts, objectivament és més potent, és més rica que la que jo sola a classe amb el text puc fer. Quan jo vaig preparar els materials vaig pensar en això. Quin és el valor afegit que em dona la tecnologia per fer coses que jo no puc fer a classe? I per tant, el contrari del model vigent, que és el que faig a classe ho trasllado cap a la pantalla. No, és que si faig això no canvio substancialment res, perquè igual perdo coses que tinc a classe i llavors es veu l'ensenyament virtual o la docència plantejada en entorns virtuals d'aprenentatge com que no pot ser presencial, doncs mira, ens conformem en això. I no, perquè en molts casos el model vigent, que per mi és així, a la Universitat de Barcelona, és que jo tinc els meus estudiants a classe, però hi ha unes hores de feina que jo he de pautar-los a ells i és una feina que ells han de fer i aquesta feina la fan de manera virtual, perquè no tenim totes les hores del curs són hores de classe, perquè el que planteja el pla de Bolonya, justament respecte de l'anterior pla d'estudis, és que el creditatge pivota sobre un eix concret. Abans, una hora, un crèdit que valia 10 hores de classe d'aquí, de classe de tots, de l'alumne i del professor, l'alumne que parlava, els professors que escoltaven. Ai, al revés, el professor que parlava i els alumnes que escoltaven. A Bolonya, el creditatge és un crèdit, 25 hores de feina, unes quantes de docència presencial amb classe magistral, unes quantes de docència presencial amb seminaris o equips de treball i unes altres de feina pautada per part del professor que ha de fer l'estudiant, o debats, o fòrums, etc. Per tant, en aquest escenari complex ja no puc tendir cap al model, mira, el bo és la classe, però si no pots venir a classe ja farem això, no sé què, com si fos una cosa de segona. No. El que s'ha de pensar és, a classe s'ha de fer el que només es pot fer a classe amb aquest tipus d'interpel·lació personal. I a fora s'ha de poder fer el màxim del que amb els mitjans que es tenen de manera virtual es pot arribar a fer. Aleshores, tots aquests materials que us dic amb aquesta pantalla múltiple, amb Vittorio Gassman, amb el text original, amb la transcripció, amb la traducció, tota aquesta interacció, comparant imatges de com aquí les veieu, no? Com Ulisses ha estat representat en aquest episodi del final de la seva vida amb Dante. Doncs veure com determinats
escriptors han il·lustrat la Divina Comèdia en aquest episodi concret, perquè una il·lustració és un altre text, però és un text amb imatge, i per tant un que il·lustra fa com ofereix una mirada global sobre allò que està il·lustrant, està explicant-te com ho veu ell, igual com quan un director de cinema adapta un text literari et dona la seva visió sobre aquell text literari. Per tant, les imatges, veure com s'havia interpretat el text, ens ajudava a veure altres interpretacions possibles del text. I tot això estava construït amb una web més o menys sofisticada, amb uns exercicis d'autoavaluació, amb una bibliografia dinàmica, amb arbres cronològics, amb tot de coses que a classe no podria fer o no podria donar, o haurien de ser fotocòpies, etc. I tot això estava fet amb els materials. Ara bé, didàcticament, si jo després en els exàmens els hi pregunto, explica'm què li passa a Ulisses en el cant 26 de la Comèdia de Dante, primera que em faig l'araquiri si he de corregir 100 exàmens que me diguin el mateix que jo ja sé perquè ja els he explicat jo prèviament. No? Això per començar, com a estratègia docent meva, és horrorós perquè és parar-te tu mateix el parany en el qual després cauràs perquè l'hauràs de patir corregint. I això què voldria dir? Que els estudiants només haurien après a llegir aquelles obres concretes que haguessin sortit en aquesta assignatura. Però jo què els he d'ensenyar? A llegir aquestes obres completes o a llegir? Els he d'ensenyar a llegir. Els he de donar eines que després els permetin afrontar-se a altres lectures, no a Dante, o no a Homer, o no a Boccaccio, o no a Conrad, que són alguns dels textos que sortien aquí. Fent aquests materials, jo els ensenyo com s'ha produït l'operació de lectura dins el meu cervell, com he llegit jo, i els he ensenyat com he llegit. De què he tirat mà, com he confrontat això amb això, tal. Al llarg del curs es fan moltes activitats debatent totes aquestes coses, els estudiants han de conèixer tots aquests materials hipertextuals, navegar-los, debatre, etc. Però quin és l'objectiu formatiu de l'assignatura? Igual com els materials mostren la cuina de la lectura, ells, com a activitat final de curs, no fan un examen, fan un treball en el qual ells han de fer el mateix que hem fet nosaltres prèviament. Han de triar un tema, han de trobar un conjunt de lectures vinculades al tema, han d'explicar per què aquestes i no unes altres, i finalment han de llegir-los, aquests textos, els que ells hagin triat sota l'òptica temàtica que ells hagin triat. Clar, què representa això? Representa que prèviament, com a coneixements finalistes que ells hagin après, hauran après a llegir Dante, a llegir Homer, a llegir Boccaccio, a llegir Conrad, que són els textos base d'aquests temes que nosaltres els hi donem. Això seria el manual, els continguts que nosaltres els hi donem. Al llarg del debat, de la comprensió, han entès per què nosaltres hem llegit aquests textos d'aquestes maneres i podrien haver-se llegit d'altres. Ara bé, al final, els aboquem a ells davant del fet d'haver de llegir ells, seguint aquesta lògica. Per tant, els ensenyem a llegir no aquells textos, sinó qualsevol altre tipus de textos. I aleshores es produeix una feina en el fòrum en què cadascú ha de dir «Pues jo trio el tema de la mort i el llegiré amb aquest poema d'Ausias Marc, amb aquest poema de tal, amb aquesta cançó de no sé què, amb aquesta pel·lícula de tal». I llavors immediatament es produeix una pluja de correus de tothom dient «Ah, però si estàs fent el tema de la mort, no deixis de veure aquest vídeo que parla de no sé què o no deixis de mirar aquest poema que a mi m'agrada molt, o no sé quantos». Es produeix un intercanvi entre els estudiants i sobretot el que haurem aconseguit és generar-los interès en allò que han de fer, perquè com que el que nosaltres hem de veure és comprovar com llegeixen, si nosaltres els posem a la mateixa tessitura del que hem fet nosaltres, havent-los ensenyat nosaltres abans les regles del joc, els ensenyem, els dotem, els donem la competència d'ensenyar-los a llegir. Ara imagineu-vos que ja s'ha de fer una activitat sobre poesia catalana contemporània. Bueno, doncs amb una activitat com poesia catalana contemporània, on pots posar tants autors i tantes obres, com te n'en sortiràs? Si els fas fer a cadascun d'ells una antologia personal de la poesia catalana contemporània, on hi hagi d'haver 10 poemes, i hi hagin de justificar per què aquests i no uns altres, o per què hem triat aquests, els obligues, com a mínim per triar 10 poemes a 10 poetes diferents, a mirar-se 10 poetes i haver de justificar per què en trien un. I per tant, segurament a mirar-ne més de 10 per saber quins 10 es queden i haver de conèixer aquests poemes. És a dir, que estem
posant-los en la mateixa situació del que hem fet nosaltres, però obligant-los a ells a moure's a partir del seu propi interès sobre un tema o un altre, que és una manera molt més interessant d'ells treballar, perquè trien ells el seu propi tema, ells trien el seu itinerari formatiu, tu l'has ensenyat prèviament com fer-ho, tu ho avalues i així no n'avalues el mateix repetit 100 vegades, sinó que cada treball potencialment és diferent. Nosaltres ens vam fixar a l'hora de fer aquesta assignatura, la idea que a mi m'obsessionava quan jo vaig tirar en marxa aquesta assignatura era que quan llegim, la lectura mai no és un acte plenament lliure. Perquè normalment ens endinsem en la lectura perquè algú et diu, mira, només que et regalin un llibre, un conte quan ets petit, ja és algú altre que et diu com serà aquell conte o que li ha agradat i te'l dona i te'l posa a les mans. Imagineu-vos el concepte de lectura obligatòria. A les classes s'han de llegir aquestes lectures? Bueno, doncs les has de llegir perquè toquen, no potser perquè tu voldries llegir-les. O sigui que quan realment tornem als textos és quan realment ho fem volent tornar als textos. L'estratègia de lectura a la xarxa és una estratègia de relectura, per allò que dèiem dels enllaços que et van portant cap a altres llocs i després has de refer el camí i tirar enrere. Nabokov diu que un bon lector és un relector, que quan ens comportem davant d'un text, igual que com si estiguéssim davant d'un quadre, que quan estem davant d'un quadre, amb els ulls, ja el veiem tot, el quadre. Després podem aprendre a mirar cap a un costat o cap a l'altre, un detall, un tal, un qual, però ja l'hem vist tot. Canviem els ulls, agafem un llibre i no el mirem. Si fóssim el Superman, potser sí que sortirien així i ho veuríem tot, però si no n'hi ha prou en mirar-lo, necessitem fer l'operació de llegir. I per tant, fins que no hem rellegit diverses vegades aquell text, diu Nabokov, no ens convertim en veritables bons lectors, perquè llavors sí que estem familiaritzats amb el text i ja tenim un nivell de confiança amb el text que ens permet conèixer-lo totalment igual com si estiguéssim davant d'un quadre. Rellegir a la xarxa és una necessitat i per tant nosaltres vam aprofitar fer d'aquesta necessitat virtut i construir el sentit a partir de la relectura, en aquest entorn textual múltiple, on hi ha vídeos, on hi ha imatges, on hi ha músiques que ens van construint un escenari. El balanç de l'experiència és no positiu, és molt més que positiu. Els treballs que feien els estudiants eren extraordinaris, però alguns fins i tot els feien online, els treballs. O sigui, nosaltres no els demanàvem que fessin així, però s'adonaven que igual la disposició dels continguts, perquè l'estructura del treball era de naturalesa hipertextual, necessitava després el resultat també ser hipertextual. I aleshores l'expertesa que ells anaven acumulant fins a poder fer alguns dels exemples que us poso aquí, no? Un treball sobre Kafka, per exemple, un treball sobre la guerra a la literatura o la pornografia i l'erotisme en relació amb la literatura. Molts d'aquests treballs els teniu penjats a la web del meu grup de recerca, en l'apartat justament de feines fetes pels estudiants, com a conseqüència d'aquestes matèries. Clar, quan l'estudiant està fent una cosa que li interessa, que li agrada, clar, quants llibres hauran acabat de llegir quan acabin de fer temes de literatura universal? Els que ja van en els materials que han d'anar treballant al llarg de tot el curs i que és quan aprenen les lectures que nosaltres hem fet. Però després, cadascun d'ells, a l'hora de triar el seu propi tema, es projecta sobre tot un altre conjunt de lectures que si a final de curs féssim tot el llistat dels llibres que han acabat llegint, se'n fan creus, diuen, ostres, i si jo el primer dia de curs els hi perpetro la llista aquesta, ja estic morta, perquè ja diran, ostres, quin horror, eh? En canvi, els has fet posar la tessitura de tenir ganes de llegir i accedir-hi. Es genera tot un joc de rol a l'aula molt diferent, perquè el professor ja no és el que transmet informació. Això ho ha fet en la part dels materials. Però dins de l'aula, el que ha d'anar fent és guiar els estudiants a utilitzar la informació i aconseguir llegir de manera crítica. El paper del professor dins de l'aula és fer de guia, és fer de mèdium, és de guiar els estudiants i anar-los portant. Quan ells estan debatent sobre coses, tu no pots estar allà mirant-ho i no dir res. Perquè si alguna cosa de les que diuen no és prou correcta i tu no hi intervens, ells entenen que si tu no intervens és que això és correcte. I la construcció de creació de coneixement és col·lectiva en aquest cas, perquè són diàlegs entre ells, aportacions que es van sumant. En aquest cas, ara us mostro un exemple de literatures romàniques medievals, una assignatura, una altra, a diferència de temes de literatura universal, que també quan la vaig fer volia acostar els estudiants a un conjunt de lectures molt allunyades, molt complexes o de difícil comunicació, perquè són de literatures romàniques i per tant imagineu-vos en francès antic, en vers, cavallers de la taula rodona, trobadors, chanson de Roland i l'èpica, i són coses que
ens queden molt lluny i per tant s'ha de fer tot un esforç de mediatització per vèncer l'alteritat del temps important. I aleshores el que vaig fer, juntament amb una professora que havia estat professora meva a la universitat i una de les meves mestres, la Victòria Cirlot, vam fer una disposició dels continguts, dels materials, per després poder-ne fer una docència doble, una docència presencial i una docència virtual. És a dir, els materials eren com un reservori de continguts on, per exemple, jo havia estudiat literatures romàniques medievals i no havia vist mai de la meva vida el jurament d'Estrasburg. El jurament d'Estrasburg és un document molt important perquè és amb el que es crea Europa, quan Carlemany reparteix el seu regnat en els seus dos fills, i un fill parla francès i un altre fill ja parla alemany perquè té uns territoris ubicats en un lloc o ubicats en un altre, i resulta que aquest document, que és el jurament d'Estrasburg, que és tan important a nivell constitutiu històric, jo no l'havia visualitzat mai, perquè l'accés a les fonts d'informació són molt complicades, o eren molt complicades abans. Llavors, aquí els vaig posar el manuscrit, o la màquina, no sé si ho veieu prou bé, hi ha un cursor, eh? I quan tu fas play, se't desplega una finestra aquí al costat amb la transcripció del text, perquè això és escriptura paleogràfica, i al costat una altra amb la traducció al català del text. I quan hi fas el play, la màquina, un cuecarolus, un mequeadet per orassa, va llegint, la màquina et va llegint el text, ho sent, tu veus el text transcrit i el text traduït. Fixeu-vos que és aconseguir d'una manera tecnològica una cosa que jo a classe no puc fer, posar-me a llegir en llatí, en francès antic, en alemany, veure, explicar paleografia, com són les lletres, transcriure, traduir. En canvi, en la multiplicitat de pantalles, això és factible i això és possible i dona un enriquiment molt important als continguts, perquè els estàs posant davant de les fonts originals que estan veient. No parlar sobre el jurament d'Estrasburg ni tan sols veure'l. Llavors vaig organitzar els continguts com si fos un pelegrinatge medieval, on s'han d'anar passant passos, com passos de Setmana Santa, cada un d'aquests temes. I aleshores ja tots els paràmetres són visuals i sonors, que són els paradigmes de moviment en l'edat mitjana. La metàfora del pelegrinatge era perquè l'estudiant sempre tingués una mica el nord del camí que ha de fer, perquè una cosa que angoixa molt els estudiants que tenen materials hipertextuals i que són potser més grans, per tant no són nadius digitals, sinó que són immigrants digitals però que estudien amb aquestes tecnologies, és el fet de dir, un llibre tu saps quan deixes de llegir-te en un tros, però amb un hipertext com ho saps? Amb un material a la xarxa com ho saps? No veus el gruix, la profunditat que té? I els agobiava molt i els posava nerviós pensar, és que si jo no he fet clic en el lloc correcte i m'he descuidat tot de coses, tot aquest coneixement no el veig, no el sé. I aleshores aquí les icones, aquestes icones que veieu que es posen a davant o al darrere del text, de la imatge que porta com a imatge emblemàtica de cada mòdul, només salta a l'altre costat quan s'ha completat tot l'itinerari interior de cada mòdul. Per tant, és una manera també gràfica de dir, molt bé, vas endavant i s'allarga un traç aquest itinerari que ells han d'anar fent, perquè també se'ls ha d'anar submergint en la manera d'accedir als continguts digital. Uns continguts doncs, que continuen sent introductoris i continuen sent genèrics de tot el que és la literatura romànica medieval, però on no podem oblidar què és el que ens permet i ens ofereix la xarxa. I per tant, si jo he de parlar dels mapamundis, per exemple, en el món medieval, i saber per què tots els mapamundis tenen aquesta forma rodona i en el centre hi ha Jerusalem i què volia dir això i per què les coses eren així i per què en les parts més allunyades hi col·locaven monstres i coses estranyes i en les parts més properes la geografia era més fidel perquè l'havien coneguda, l'havien visitada i en canvi la més llunyana, la més remota era desconeguda, si m'ho he d'inventar ex novo, tindré una feinada terrorífica. Si a la Biblioteca Nacional de París tenen una exposició magnífica dels mapamundis que ells conserven i faig aquest enllaç del mig que em porta a la col·lecció dels mapamundis, resulta que la Biblioteca Nacional de París m'ha posat a la meva disposició tot un conjunt de documentació fitxada, filiada, documentada, que jo després aporto per al meu objectiu docent, que no té res a veure amb el de visionat només dels mapes, sinó posat al servei del que representa viatjar a l'edat mitjana, del que representa el fil del que jo estic explicant. Ara, ho he de construir jo des del començament? Doncs no cal, perquè la xarxa ens permet reaprofitar
coses que estan ben fetes i que tu les selecciones i les aportes, els hi dones el gir que a tu t'interessa per la teva pròpia docència. A més, els treballs dels estudiants, els millors treballs dels estudiants sempre actuen com un estímul per la resta. Si tu els publiques a la pàgina web de l'assignatura, etc., és com dir, oi, el meu treball s'ha publicat, tal. Queda com un dossier de continguts que també és un estímul per al futur. Quins aspectes interessants mostren algunes d'aquestes experiències, com la de temes, com la de literatures romàniques medievals o la literatura comparada que us havia ensenyat abans? Doncs que les tecnologies per elles mateixes no ensenyen res, no instrueixen, sinó que són eines de construcció del coneixement i que poden servir als estudiants perquè els estudiants aprenguin amb elles. I per tant el que s'ha de fer és treballar amb els estudiants fent-los posar en el paper de comprendre quina és la complexitat d'allò que tenen entre mans. Heu de pensar que ara us ho explico com una gran experiència didàctica, em poso la medalla amb el desplegable com fa el màgic Andreu, però quan a l'any 2000 em vaig posar a fer temes de literatura universal la primera generació que ho va fer, bueno, la primera generació no, perquè la primera generació va ser extraordinària, perquè va ser un grup pilot que era una passada. I estàvem tots allà veient com reaccionaven amb els materials, teníem molta por perquè eren els primers materials que no tenien paper, que només eren hipertextuals i no sabíem com reaccionarien. I van reaccionar molt bé i els treballs van ser una meravella, etc. Però a la segona generació els estudiants deien, però per què no tenim un manual? Per què no podem imprimir això? I clar, el problema és que si ho imprimim, clar que ho podien imprimir, imprimir tu sempre pots imprimir, però no tenia el mateix sentit imprès que en el conjunt d'activitats que calia fer. I aleshores volien un CD, perquè això estava en web penjat. No, un CD ja era una cosa física, com a mínim teníem una cosa física entre mans. Dius, bueno, una cosa física, què tens amb un CD? Si no saps entrar en el contingut, no tindràs res igualment. O sigui que va costar molt la dinàmica d'ubicar-los en la generació de coneixement a partir de les eines tecnològiques. I la primera operació que cal fer en aquest context és demanar-los, la primera prova d'avaluació continuada, el primer exercici que sempre feia era demanar-los que em fessin una arquitectura dels materials, que m'expliquessin ells com creien que eren els materials, perquè aleshores vol dir que els havien de navegar tots, havien de veure'ls tots per saber com estaven organitzats i explicar-m'ho ells a mi, no com en moltes webs que posen mapa de la web, no. El mapa de la web l'havien de fer els estudiants, perquè en aquell moment jo m'estava jugant al fet que si no sabien entrar en tots els racons que aquella web portava incorporada, com aquella obra que us ensenyava ahir on t'has de posar en la interstícia per poder continuar, perquè si no, no pots continuar llegint, resulta que no tenien materials. I a classe, tu pots no venir a classe i el profe dir coses, però algú hi haurà que et passarà els apunts o tal. Però en digital, si no accedeixes a allà on en principi hi ha els continguts, et quedes fora després del que és la docència. Perquè hi havia gent que deia, però de què esteu parlant? Però si jo no he vist el Vittorio Gassman, però què vol dir? On és el Vittorio Gassman? Preguntaven. I és que no havien clicat en el lloc on tocava obrir la pantalleta on es desplegava el programa que llegia el vídeo a l'interior de tal. És a dir, que un determinat nivell d'alfabetització digital és necessari per després poder continuar treballant en aquest nivell d'aprofundiment amb com les eines ens poden portar més enllà dels continguts. Una altra experiència didàctica que utilitza la tecnologia en relació a la literatura són els videolits. Els videolits és una experiència que van fer dos professors, l'Aleix Cort i la Cori Pedrola, que treballaven amb molts amb nanos de primària i dels primers cursos de secundària, i que volien utilitzar la potència creativa dels nanos amb una lògica que ells consideraven que era la visual, no? De que els nens tenen molts referents visuals. I llavors deia, per què no vinculem imatge i paraula i fem aquesta proposta de creació dinàmica dient com pensaríem amb imatges, perquè els nens acostumen a pensar amb imatges. I aleshores, treballar això des d'un punt de vista de la literatura. I el que fa és intentar fomentar el plaer de la lectura a l'hora de fer-los posar en la situació de com si haguessin d'explicar això amb imatges, com, quins recursos farien, com ho farien. I us ensenyo... Ai, que ara no el tindré baixat. Perquè això és un enllaç de Google, i de vídeo de Google, i tornem a no tenir connexió. Bueno, us volia mostrar aquest videolit, que és una peça que dura exactament, ho podeu veure aquí baix, 58 segons, 58 segons, i que és una interpretació i una lectura del poema Les formigues de Salvat Papasseit. Sabeu quin poema és el de les formigues?
que és una tirallonga així, que fa, és un cal·ligrama. Doncs aquí es comença el videolit amb una màquina d'escriure, com si fos el poeta que està escrivint el poema, no? I va escrivint, i les lletres que s'aixequen van fent marques, que aquestes marques, quan les mires ja vas en el full, veus que són formiguetes petites, que es posen a caminar i canvien, la forma de la formiga es converteix en la paraula. I llavors la càmera et llegeix el poema tal qual, si tu el tinguessis en paper, hauries de llegir-lo, girant així per fer els caminets. És una peça de 58 segons, però que explica la transformació d'aquest acte de creació d'una persona que volia parlar sobre les formigues, amb com les paraules passen a ser formigues, com les formigues fan un determinat moviment com a formigues i com després aquestes formigues tornen a ser paraules i podem llegir el poema. O sigui, són 58 segons. És un exercici d'hermenèutica sobre el poema de les formigues de Salvat Papasseit brutal. Els videolits, aquest l'han fet ells, però tenen una pàgina web on ells pengen videolits que fan professors amb els seus estudiants de didàctica que tenen en el seu ensenyament. Alguns són professors de llengua i literatura catalana, altres són de llengua i literatura espanyola, altres són d'estructures comuns, perquè com que ens han de fer aprendre segons quines coses, a filmar un vídeo, a baixar no sé què, es posen d'acord. Clar, el que ha d'explicar un coneixement de caràcter tècnic, el contingut li és igual. Si tu has d'ensenyar a un nen a descarregar-se un fitxer, a guardar no sé què, tal, això és l'alfabetització digital més bàsica, és igual que li facis buscar una foto sobre la sireneta, que no pas que li facis buscar un poema sobre Salvat Papasseit. I en canvi, com que el teu objectiu és que s'ho descarregui o que ho vegi o que tal, si et poses d'acord amb un professor de llengua, un professor de literatura, i pots treballar uns continguts que els aprofiten a tots, és una manera de transversalment que la criatura faci una activitat però que sigui avaluada per la part tècnica, pels tècnics, per la part lingüística, per als de llengua, per la part creativa. Ho veieu, què vull dir? Amb una única activitat en traiem un rendiment important. Ara us posaré unes diapositives que són, en realitat, d'una estudiant meva. Una estudiant meva que va fer un màster amb mi i fent aquest màster d'ensenyament de literatura de manera digital, va començar a repensar la seva pròpia feina com a professora de llengua i literatura catalana. I aleshores ella explicava en una ocasió a València aquest octubre passat com havia estat aquest camí que ella havia fet de mestre a alumne i d'alumne a mestre. I m'ha semblat interessant portar-vos la seva veu directament amb les seves paraules i la seva reflexió perquè veieu aquest pas que es pot fer de mestre a alumne i d'alumne a mestre. De mestre a alumne perquè ella reflexiona. Clar, quan ara ella és mestra en el dia a dia, però ara fa d'alumne amb un màster, doncs pensa com és el paper de l'alumnat en aquest entorn virtual, com fer d'alumne virtual, i el fet de ser-ho li permetrà posar-se a la pell dels seus estudiants quan ella els hi faci fer qualsevol mena de cosa. La segona part és aquesta, d'alumne a mestre, de què és mestre i com pretén ensenyar la matèria que ella treballa, on fa de mestra i com això també incideix d'una manera rellevant amb el que fa i què és el que ha fet per aconseguir fer-ho d'una manera creativa. Ella diu que és com una mena de joc de l'oca, que per ensenyar a jugar doncs tu has de saber com jugar-hi, doncs en aquest cas aquest és el seu itinerari. Comença la seva reflexió amb una cita de Joan Fuster que és interessant. En el temps de la cibernètica l'important és saber parar una màquina. Potser sí que a vegades hem d'aturar les màquines i saber fer el que hem de fer. Però com es fa d'alumne virtual quan tu ja fa temps que has estat alumne a les aules i ara et planteja fer una qüestió així? D'entrada, el paper passiu dels estudiants a les universitats, doncs en les aules virtuals deixa de ser un paper passiu, perquè l'estudiant ha de fer coses. Ja no està tan sol, sinó que es dialoga. Parlar en l'aula presencial amb 100 persones que et miren i tu aixeques la mà i fas una pregunta pot ser un risc potencial, perquè igual no t'atreveixes, perquè igual tal, igual desvies del que sigui. I en canvi, virtualment, això, el risc, en aquí esdevé la seva manera de mostrar tota la potencialitat de l'ensenyament, que sempre és una estructura dialogada, amb la idea dels clàssics, del diàleg socràtic. Ella pensava, com fer d'alumne virtual? Perquè, clar, a distància, amb els ordinadors, amb ritmes que no són sincrònics, havent de respondre preguntes en públic, amb altres persones que estaran llegint allò que tu escrius, li representava un repte.
Ella pensa que l'avantatge més gran són els professors, com van guiant en aquest procés d'aprenentatge, com hi ha un debat compartit entre els professors i els estudiants, i per tant l'ensenyament és dialògic, d'anada i de tornada, interactiu. I la recerca és el fonament per la pràctica. Penseu en aquelles assignatures que us he dit. Els professors ensenyen com ho fan, i després diuen, ara fes-ho tu, tria tu els teus textos i fes-ho tu, i jo et guiaré fent-ho. És un paper de ara et mostro el coneixement, ara t'ensenyo que tu hi accedeixis per ell mateix. No només transmetre informacions, sinó ensenyar a després aconseguir aquestes informacions. I ella fa aquesta reflexió, diu, el professor no és digital, no és tecnològic ni té cables, i al contrari, té un paper actiu i no transmet el saber, sinó que orienta i acompanya l'alumne en la recerca de saber, perquè està dinamitzant, perquè tira la discussió, provoca, matisa, tranquil·litza, modelitza, en definitiva. I aquí us dono unes dades extretes de la nostra experiència. 20 alumnes en 16 dies produeixen en un debat sobre poesia en el qual es treballen 3 poemes, 93 pàgines de discussió. Un alumne escriu 36 documents i consulta 25 articles per un treball d'un quadrimestre. I un grup de 20 alumnes, ella diu llegen, ho veieu que és valenciana, llegeixen els treballs o els resums dels treballs finals dels seus companys en una setmana i opinen al respecte, perquè fem un treball final públic compartit, en què cadascú ha d'explicar què és el que ha fet i com ho ha fet, i no només ho sotmet a la valoració d'un professor, sinó del professor, més de tot el grup. Ella deia, a partir d'aquesta pràctica, d'aquesta interacció brutal, perquè tot això sembla que hagis de morir sepultat sobre totes aquestes pàgines, 3 poemes que donin 93 pàgines, Déu meu, doncs no, això enganxant i a més amb ganes de ser-hi, o sigui, d'una manera molt addictiva. Diu, la meva tasca docent, mentre anava fent això, cada dia es anava com movent una miqueta. Pensava, què estic fent? Què estic fent? Si es pot fer això, què estic fent? I vaig fer, diu ella, el camí de tornada. I el camí de tornada, quin és? Doncs el d'alumne mestre, de què és mestre, on fa de mestre i què és el que fa. Ell ensenya llengua i literatura catalana, fa a València per adolescents de 12 a 17 anys. Clar, el problema de la llengua a València és un, que serà diferent del problema de la llengua a Catalunya o del problema de la llengua a Mallorca. I per tant, el tema dels registres lingüístics, el tema de les reticències, el tema de les exempcions, estudiants que poden decidir que no fan valencià perquè el seu govern els hi permet, la literatura, que a més cada vegada va quedant com més residual. Abans hi havia llengua i hi havia literatura, ara ja són juntes. Llengua i literatura, anem reduint hores i anem reduint continguts. Tota aquesta problemàtica que és amb la que ella es troba havent d'ensenyar, diu, bueno, què faig? Què faig en aquest context? Perquè el que jo faci és important. I això és fonamental. Jo fa 15 anys que ensenyo una assignatura concreta de la mateixa universitat i, per tant, amb uns estudiants que sempre són la mateixa franja i, per tant, amb 15 anys us podeu imaginar que tinc una idea clara de com estan els estudiants sempre en aquesta franja. El comentari general del professorat quin és? Els estudiants cada dia saben menys coses, cada dia estan menys preparats, cada dia escriuen pitjor, no saben organitzar les idees, i clar, te desanimes i pots dir, pues mira, com que tot és un desastre, pues ja ho fas tu malament també, perquè total, com que no saben res, com tal. Si fas això, pues bueno, és molt legítim, cadascú pot fer el que li doni la gana, però jo sempre he pensat que des de que tu t'entren fins que tu et marxen, aquells estudiants són els teus estudiants. I per tant, tu has de fer alguna cosa per projectar-te en aquells estudiants i perquè, com a mínim, tu intentis per totes les teves forces que siguin una mica millors quan els marxen que quan t'han arribat. Que tu estaves intentant explicar la Chanson de Roland i Petrarca i Voltaire i no sé què, i no saben qui és Ulisses i hauràs de començar per les Bessones. Vale, però ho hauràs de fer veient qui tens al davant i a què t'ajustes. Perquè si tu continues fent el teu nivell de discurs i allà ningú està entenent res, el problema s'agreuja. Perquè un professor ha de saber comunicar en el target d'estudiants que té al davant. No els estudiants ideals que voldria tenir, sinó els estudiants que té al davant. Ajustant i trobant les maneres de tenir els recursos per ajustar-se al que té al davant. I com que l'exemple que nosaltres utilitzem modelitza molt, si tu treballes, t'impliques, és molt més fàcil que els teus estudiants treballin i impliquin. Per què? Doncs perquè nosaltres aprenem
Per imitació. I aquí veiem aquestes persones caminant i un nen caminant al darrere posant les mans exactament igual com van els seus que els precedeixen. Llavors ella considerava que havia de fer una acció per respecte a la seva assignatura. Ella treballa en unes circumstàncies molt complicades perquè en el poble on ella viu la llengua dominant no és el català, no és el valencià, sinó que és l'espanyol, i per tant els nens no senten mai res de valencià, i només senten a ella pobra que es desganyita allà per dir-los Ramon Llull. I aleshores va pensar, què faré? He de connectar-los amb aquella realitat lingüística que sí que existeix, en un altre lloc, en un altre moment. I llavors va decidir fer un blog on poder comunicar una realitat sociolingüística que els estudiants no veuen en el seu context, perquè a més no veuen TV3 o no veuen IB3, no veuen cap altra televisió amb una llengua semblant, i per tant el model que tenen és... A on? Ja, però a Petrer, on està ella, Alacant, no. No, ella ho veu per internet. Ara sí, ara ho firmen, ho firmaran, però fins ara, amb aquests 2 anys que jo fa que la conec i que ella està així, diu, jo abans podia dir-los, doncs mireu Polònia, per exemple, perquè és un programa, una sèrie d'humor que us ajudarà amb els nens, que el que importen és que tinguin un ús del català, doncs veure una cosa que pugui ser divertida, tal. Clar, ara es tanquen els repetidors, m'organitzen pollos espectaculars i no es veu res, i ells estan en un poble que tot el seu context és castellanoparlant, l'únic que parla valencià és la profe quan entra a l'assignatura, i pensen, jolín, quin rotllo. I llavors un blog els hi permet, doncs no, és que hi ha gent que canta en català, aquí, a Perpinyà, a l'Alguer, a les Illes, es poden comunicar. Si jo estic fent un poema sobre Ausias Marc, doncs puc posar el Raimon cantant Ausias Marc i potser serà una manera tal. I va fer un blog amb la intenció d'eliminar perjudicis lingüístics d'una banda, lògicament, i també que es pogués aprofundir en l'ús de l'assignatura, que és l'ús de la llengua, que en aquest cas no es dona. I va fer aquest blog, el va crear ella, i el va crear al mateix un temps més tard d'haver estat treballant en el màster on havíem estat treballant amb totes aquestes eines. Aleshores, ella volia mostrar aquesta realitat lingüística que va més enllà del seu propi territori, per mostrar que hi havia vida més enllà del seu territori en aquesta llengua que ella s'entestava a ensenyar-los. I aleshores veieu els llibres, i el blog, doncs, vincula tot un conjunt de vídeos, àudios, mapes, imatges, comentaris, cançons, i per tant, tots els exercicis que s'havien de fer de dinàmica oral, de comprensió de textos, etc., ho podia fer a través de coses que ella anava enllaçant en el seu blog. Poemes... Un altre del seu objectiu era intentar fer-se visible, o sigui, intentar que les coses que ella anava fent anessin quedant i que això servís a algú altre que com ella en aquella situació, en aquell moment de soledat còsmica que se sentia, doncs pogués trobar allò i també ho pogués aprofitar d'alguna manera. I en aquest cas doncs, va passar que una de les seves estudiants es va apuntar a una iniciativa de voluntaris per la llengua i fan les parelles lingüístiques, en què una persona que té una destresa en una llengua ajuda a aconseguir aquesta destresa amb una altra persona que no la té. I llavors es va produir ja el súmum del súmum, que és un estudiant seva, que és la Lola Moreno, que és la noia que teniu a l'esquerra, va ser alumna d'un estudiant meva, que és la Puri García, que és la de la dreta, que li feia de parella lingüística. O sigui que a través de les xarxes fins i tot es va produir aquesta casualitat, que dos estudiants, tant de la meva alumna Oreto, que tenia aquest estudiant Lola, com la meva alumna Puri, que va fer de parella lingüística de l'estudiant de l'Oreto, tot això estava interconnectat i va ser possible doncs, a partir d'aquesta experiència. Ella va ampliar els usos lingüístics de pensar que només s'utilitza d'una manera instrumental, sinó que hi havia altres possibilitats per parlar la llengua, amb un resultat en què els estudiants participaven, perquè era molt més per ells lògic fer-ho en un format digital que ells ja escriuen en els fotologs dels seus amics, etc., doncs també ho feien
de dir, hosti, quina profe més enrotllada, que també té el seu blog i ens posa a fer això, i en lloc de fer-los fer una redacció sobre què hem fet aquest cap de setmana, doncs els hi posava segons quins clips, segons quines coses aquí, els hi feia fer els comentaris i ella ho avaluava respecte de la seva participació al blog. Intentava també així facilitar l'accés a la participació a persones que a classe són tan tímides que no participarien mai de la vida. I en canvi, amb el blog, amb la distància, amb el fet de que no hi estàs allà en aquell moment, que ho pots pensar bé, que ho pots escriure abans d'enviar-ho, etc., estava facilitant aquí una implicació comunicativa d'estudiants que sempre existeixen a tots els grups, que s'inhibeixen, que no participen i que pràcticament els has de perseguir perquè poder-los sentir o veure com es desenvolupen. I en aquest cas, doncs, per exemple, ens posa aquí un exemple d'una noia doncs això, que venia d'Irlanda i que va voler fer-los doncs, una explicació de com la bandera gal·lesa venia del gaèlic, quina era la llengua gaèlica. Resulta que ella, parlant d'una qüestió lingüística, va motivar que un estudiant que no parlava gens, que tenia un problema de dualitat lingüística pròpia a casa seva i per tant aquesta era la tercera llengua que estava aprenent, ella es llancés, fes una web, llavors els altres hi participessin, etc. O sigui que per ella va ser una experiència molt interessant. A més, la valoració que em fa és que reflexionar en públic era un bon exercici de maduresa pels estudiants. Que a classe poden dir el que sigui tal, però el fet de pensar-ho, després escriure-ho, saber que els altres et llegiran, que els altres et poden també intervenir, era una manera d'ajudar-los a fer-se més madurs. I bueno, aquí té molts exemples de moltes, parlant de les corrandes d'exili, doncs posa el poema de Pere IV, després com ha estat musicat, els comentaris, i ells pensen, doncs potser hi puc entrar a través de la música, i després el que interessa és que treballin el text, però com que ja els tens atrapats potser a través de la música, pots continuar aprofundint, combinant les corrandes d'exili amb les elegies de Bierville per poder parlar de l'exili d'una banda o de l'altra, també a partir d'aquests textos, construir tot el context i sobretot crear bon ambient, que després ella diu, jo noto que em torna a la classe, això que està passant allà em torna a la classe, les classes són més motivants, més engrescadores, més il·lusionants per ells i per mi, perquè fer la seva feina en aquest context no és fàcil i per ella també era interessant. Ens posa activitats, exemples de persones que anaven creant continguts a partir del seu mateix blog i li va servir a ella per elaborar, com jo us deia, el petit reservori. Allò que jo us deia, la correcció, la fas, tal, desapareix. Ella va anar fent un petit dossier de continguts que li serveix com a material docent i que el va tenint d'any rere any. I per tant, doncs, van quedant-se-li les coses i les pot anar tenint guardades. I per tant una cosa que ha fet, que li ha donat molt bon resultat un any, doncs no ho perd, sinó que ho guarda, ho conserva i ho pot fer servir per un altre any. Això li va servir perquè es va fer una jornada al Centre Octubre de València sobre els blogs com a eina didàctica. I ella, que havia estat reflexionant sobre aquest seu blog, va compartir la seva experiència amb tot un altre conjunt de professors que de diversos llocs del País Valencià van venir en aquesta jornada i van crear un grup de reflexió i de treball sobre l'aplicació didàctica de les TIC en català. Aquest grup que es va crear aquí, aquesta fotografia està feta del Centre Octubre, el dia que vam fer aquesta xerrada, a mi em van convidar a fer la conferència inaugural d'aquest dia d'aquesta xerrada i d'aquí va sortir un grup que és un entre tants. Diu, què és? Soc jo allà penjada en un poble que és Petrer, allà baix, on Déu Nostre Senyor va perdre el cap i no la va trobar mai més i que és dificilíssim poder fer la meva feina en mínimes condicions tal. Però soc un entre tants, perquè igual hi ha tantíssima gent que està en la mateixa situació que jo, que el fet que ho compartim significa que deixem d'estar tots una mica més sols o tan sols com estàvem. I van crear aquest grup d'una xarxa cooperativa de materials i d'experiències d'ensenyament en valencià. Per reflexionar sobre aquest ús de les TIC a l'ensenyament, en aquest cas a secundària i a batxillerat i a cicles formatius, per anar elaborant entre tots i per tant que entre tots el que feien entre tots els hi servís a tots i per tant no tots ho haguessin de començar tot de zero, sinó que hi hagués aquest treball d'aprofitament col·lectiu, per aconseguir una certa
oferta pràctica que els doni una formació com a usuaris i per buscar i posar en funcionament diverses estratègies que en el seu cas final busquen com a finalitat dignificar el català com a llengua moderna i llengua de cultura i no una cosa folclòrica i apartada i raríssima que és la imatge que a algunes persones en la societat valenciana els interessa donar d'aquesta llengua. I al final reivindicar també les necessitats que ells com a docents tenen en els centres. Per dir, si nosaltres estem fent aquestes coses, necessitem més dotació d'aules que tinguin incorporades el mínim elements tecnològics que nosaltres ens permetin dur a terme una docència d'aquesta naturalesa i sobretot reflexionar dialogant, permetre crear una estructura en la qual tots vagin reflexionant sobre aquestes qüestions per crear una xarxa, crear i mantenir, alimentar una xarxa de persones que són els teus iguals, que estan en la teva mateixa situació i que veure com una resol un problema et pot ajudar a resoldre un problema que tu puguis tenir. O plantejar un problema que tu tens, si entre tots es pot arribar a resoldre i compartir aquesta solució, és una manera d'avançar conjuntament. Ells estan convençuts, i aquestes són les seves paraules, de que la tecnologia és útil per la millora de la qualitat docent i, per tant, estan disposats a treballar per fer-ho possible. I ara han fet una trobada d'un entretants amb molt d'èxit, amb una gran resposta per part de gent que de cop i volta va trobar que hi havia una manera de poder tirar endavant en aquest cas. Fixeu-vos que aquell final amb camí de tornada, aquell... Ui, això ha passat tan ràpid que no ho hem llegit. Ui, és que passa tan ràpid... O sigui que passa tan ràpid que ni es llegeix. Que la web 2.0 és un reflex de com ha de ser aquesta docència que fem els professors, que també pot ser 2.0, que els professors... És que passa tan ràpid, no sé per què surt tan de pressa. Que els professors han d'adaptar-se a aquestes eines sempre i quan els donin uns beneficis docents que ella en la seva experiència ha conformat, ha contrastat, i aquí la veieu a ella. Aquell un entre tants és ella, aquesta una entre tants, tots els seus estudiants, que en el dia que van portar una escriptora que havien estat treballant i que havien estat analitzant en el blog i estaven tots entusiasmats i van convertir una experiència que pot ser soporífera i avorrida en una qüestió actual que ell els interpel·lava i per tant els feia estar més ben predisposats respecte a l'assignatura. No sé si això és la culminació de la fan theory que us explicava abans amb les escales, però és una manera d'acostar-se a mecanismes que el que permetin és aconseguir una docència que pugui ser més estimulant. Ell acabava amb aquesta cita d'un seu mestre, diu: ensenyar un plaer, aprendre una necessitat, conviure-hi en aquesta situació d'ensenyar i aprendre una sort. Això nosaltres ho hem fet en aquest màster, que aquí us he portat per si voleu tenir-ne informació. Aquest és el màster que va fer aquesta noia, si vols passar. On el que ensenyem justament és el que moltes vegades no s'ensenya, no, moltes vegades no, el que no s'ensenya encara respecte d'aquestes qüestions. I com que ningú no n'hi ha ensenyat, o sigui, clar, acabem la carrera, tenim un determinat conjunt de continguts, i després aquests continguts com els posem en pràctica? Si resulta que l'escenari en el qual els hem après no té res a veure amb els escenaris en els quals els haurem de posar en pràctiques, les situacions que es donen a les aules, les experteses que tenen els estudiants. I aquí vam crear un màster, que ara torna a posar-se en marxa en aquesta edició al mes d'abril, que el que intenta és comprendre tots aquests canvis que està experimentant la paraula, la literatura en l'era digital, i que per tant, des d'una metodologia que és online, i per tant és capacitadora des del minut zero, perquè el permet fer aquest trajecte que explicava aquest estudiant, Loreto Domènech, el pas de ser mestre a tornar a ser alumne i posar-te a ser alumne d'aquelles tecnologies amb les quals tu ja les pots, des del minut zero, començar a aplicar en el teu entorn professional. Com li va passar a ella? Que mentre que estava aprenent què era un blog, què era un wiki, com s'aplicaven, quines eines creatives, deia, bueno, doncs jo també ho faré amb els meus estudiants. Els beneficis d'aquesta aplicació, quan ho coneixes des de dins, són extraordinaris i aquí la seva experiència és una veu com un testimoni, com un testimoni de com això ha pogut tenir lloc. Al final, tot plegat és una forma de construcció col·lectiva del coneixement, basat en l'intercanvi, basat en el diàleg. Què té això de modern? Doncs molt poc. La universitat va començar sent diàleg. La universitat medieval va començar sent
un conjunt de persones que estaven al costat d'un professor, que miraven i veien allò que ell feia i el que ell deia i ho contrastaven dialogant. Com s'ha anat diferenciant aquest inici de la universitat amb la universitat massificada a la qual cada vegada hi ha més gent de l'altre costat i el professor no pot escoltar tothom, no pot dir coses per tothom i l'únic que fa és parlar i els altres escolten. Clar, parlar perquè ell té el saber i els altres no. A mesura que el saber arriba als llocs i arriba en biblioteques i arriba amb accés a la informació, si el professor repeteix aquesta informació sense que aporti res nou, ja no està fent bé la seva feina. I és allò que jo us deia abans de quan jo pescava els llibres que els meus professors em deien a classe. Pues clar, ja m'estimava més llegir-m'ho jo a la meva velocitat i al meu ritme. I no llevar-me a les 8 del matí i anar a sentir aquella classe si podia dormir una estona més, perquè igual m'havia quedat a la nit llegint el que jo sí que volia llegir pel meu compte. O sigui, que el rol del professor s'ha d'ajustar a aquest context en el qual tindrà lloc. I per tant, en els espais virtuals, en blogs, en wikis, en fòrums, en estratègies, que el que permetin sigui la participació i la implicació, es pot crear el coneixement a partir de l'intercanvi, a partir de la cooperació. I això ara també està passant i està tenint lloc en l'àmbit de les xarxes socials. Tot aquest conjunt d'eines, Google Talk, Google Scripts, SlideShare, Facebook, Nin, Mr. Wong, MySpace, Blogger, Flickr, Twitter, totes aquestes eines, Facebook, estan en aquest moment a l'abast de qualsevol. És molt fàcil utilitzar-les perquè no calen grans coneixements tecnològics per fer-ho servir i en canvi existeixen i són eines. El problema és que les eines per elles mateixes, com jo he vingut repetint ahir i avui, no són ni bones ni dolentes, sinó són com nosaltres les fem servir. I és molt important tenir present que cap eina és una solució si no sabem les conseqüències que poden comportar el fet d'utilitzar-les. Un no pot dir, ah sí, obriré un espai a Facebook i un a Twitter i un no sé què i tal. No, moriràs, per vigilar el que faràs, perquè això té una lògica de funcionament X. S'ha de conèixer molt bé l'eina per saber quines conseqüències tindrà el fet d'utilitzar-la. I per això els experiments amb casa, a casa i amb gasosa, diríem. Quan has de fer una cosa d'aquestes has de saber molt bé el que fas i com ho fas. Per tant, el que és interessant en aquests moments és, i ara aquí us mostro la captura de pantalla del curs que us deia que vaig fer a Manacor, us he posat el de formació de professorat en lloc del dels meus estudiants de la Universitat de Barcelona, però fixeu-vos que és un curs que es deia La cruïlla entre literatura i TIC. I era, bueno, vaig posar com a imatge la del CEP de Manacor, que és aquí on el vam fer, i aleshores jo els proposava de que veiéssim com Facebook podia ser com a xarxa social, algun lloc més on dir si t'agrada o no t'agrada el que ha fet el veí del costat, o pujar una foto, o dir el que estàs fent, ara entro, ara surto, ara vinc o ara vaig. Vam explorar usos no previstos, en principi, per les eines. Però penseu que les eines, imagineu-vos, internet estava previst per ser una eina de la intel·ligència militar i la comunicació amb el món de les universitats. I després què ha acabat sent? Doncs les tecnologies existeixen, els que les han creat pensen que existeixen per una funció, però després els seus usuaris poden desviar aquesta funció cap als seus propis interessos. I per tant, una tecnologia acaba servint per allò que el seu usuari la fa servir. Per exemple, jo li deia ahir a la Joana, si veiem un vellet que va amb un pal, que fa servir el pal de bastó, direm que el pal és potencialment dolent i és una eina dolenta, escolta, si l'ajuda a fer de bastó i a tirar endavant, sí. Ara, el pal, el vellet aquest en qüestió, el pot fer servir per aixecar el pal i fotre-li una tonyinada a algú i deixar-lo estès? Sí. Ara, llavors direm que el problema és el pal o el problema és l'ús que el vellet li ha donat al pal? Perquè si va amb el bastó, molt bé, però si atonyina algú, fatal. El pal per ell mateix pot tenir l'ús de tonyinar o l'ús de fer servir de bastó. Per tant, les eines són unes, però després la utilització que se'n fa determina per a què serveixen. I jo vaig tenir ganes d'explorar com Facebook podia ser una estratègia de caràcter docent. I aquí us poso la captura de pantalla d'aquest curs i aquí us faig una radiografia d'algunes dades del curs
de Manacor, que va agafar molt per sorpresa en les mateixes persones que el seguien aquest curs, i que tanmateix mireu els índexs de participació que teniu aquí baix. Hi va haver gent que li va costar, però hi va haver gent que es va trobar la seva salsa absolutament, i que pensava, ostres, tot això que hem fet m'ha servit molt, i hi va haver un nivell de participació molt important. Fixeu-vos, més del 55% dels missatges provenien dels estudiants. Era un grup bastant reduït d'estudiants que va durar 6 setmanes. I vam tenir ja el nostre rànquing, vam fer el nostre rànquing de quines havien sigut les més participatives i per què, i de quina manera, amb quin tipus de missatges, etc. I aquests són alguns dels resultats. Tot això, que són blogs i pàgines web i wikis, sobre ensenyament de les seves matèries, arts escèniques al mossèn, material de llengua i literatura catalana, llegim i comentem, llengua i literatura castellana de primer d'ESO de Felanitx, bueno, aquí us han agafat unes quantes per fer el mosaic aquest. Se'n van fer moltes d'aquestes propostes i es van fer a propòsit d'aquest curs, com un curs que va durar 3 mesos, permetia capacitar els seus estudiants, que en aquest cas eren professors al seu torn, per poder ja començar a fer un conjunt de coses que els dotava primera d'una rendibilització immediata del curs que havien fet, però després a mi va haver un, en particular una estudiant que era una noia molt joveneta que feia no massa que acabava d'acabar i que per tant jo la veia molt tímida, la veia molt tal i pensava, ostres, aquesta nena a classe amb 25 fieres se la poden menjar amb patates fregides, però a la boda ja, perquè els estudiants a vegades són fieres, no? Tots junts i són fieres, ho sabem, molt bé. Doncs aleshores vaig pensar, aquesta nena, tal, vaig pensar, Déu-n'hi-do, el que deu patir i tal, perquè clar, jo també he estat profe quan era molt joveneta en aquest nivell i per tant és una experiència perfectament transferible. I estava encantada de com el fet d'haver obert la pàgina al grup de Facebook, que mentre ella estava aprenent a com fer anar Facebook amb un ús docent amb mi, ella ja havia obert la pàgina web i estava fent-ho el mateix que jo li feia amb ella, ella ho feia als seus estudiants, i els seus estudiants, si havien d'escriure sobre no sé què, doncs ell els hi posava coses allà i escrivien de la manera que ells ja tenen incorporada, que en el Facebook la participació no és a dir, sisplau, participi. No, és que si estàs al Facebook participes, perquè si estàs al Facebook i no participes és com si no hi fossis al Facebook. O sigui, Facebook és una eina participativa, per definició. Per tant, el fet de ser-hi feia que els estudiants participessin i deia, clar, és que tinc una quantitat de textos per corregir, però bueno, sóc feliç per què? Perquè els estudiants, ei, li deien, és la meva profe, és la meva profe de castellà o de català, tal, i diu, és que he guanyat, la gent em mira com dient, hòstia, què he fet aquesta, no? I he obert un grup de Facebook i he fet servir Facebook per a la docència. O sigui, que li havia permès redimensionar la seva pròpia tasca docent i engrescar els estudiants a través d'una eina que ells coneixen i que utilitzen en un altre context per al context que a ella li interessa, que és el de la seva matèria i el dels seus continguts. O sigui que en aquest sentit és una immersió que té un retorn molt immediat. O sigui, el fet de procurar fer l'esforç de conèixer una mica què està passant en el món de les tecnologies vinculades a l'ensenyament té després una aplicació molt immediata que revaloritza el propi currículum, en aquest cas del mestre, i que sobretot li permet una supervivència dins de les aules aconseguint unes ganes en l'estudiant d'acostar-se a continguts que evidentment, si no, doncs serien molt difícilment estimulants per als estudiants i que cada vegada els hi queda com una cosa més llunyana i més de menys interès. Jo em dedico des de fa 10 anys a portar un grup, a dirigir, vaig crear un grup de recerca que estudia justament la confluència de la tecnologia en el món de la literatura, de la tecnologia digital en el món de la literatura. Hi ha més de 1.000 recursos per l'estudi de la literatura digital o de l'ensenyament de literatura amb l'ús de les tecnologies i aquest vol ser un espai, Hermeneia, d'exploració i d'intercanvi. Fixeu-vos que la paraula Hermeneia ve del grec hermenein, que vol dir conèixer. Jo penso que fa falta encara l'esforç de voler conèixer, és el que jo em vaig plantejar en aquell moment quan vaig pensar com hauré de fer de professor en un context que ja no és el mateix que jo havia tingut quan jo havia estudiat. Què passa amb aquestes eines? Com és que les acabem utilitzant? Perquè quan les acabem utilitzant és perquè s'incorporen a les nostres vides. Quan tots nosaltres portem telèfon mòbil, i a vegades els que deien jo no portaré mai telèfon mòbil, oh, quin horror que te'n molestin, si jo no em... No, és que si no vols que te molesten, te molesten, perquè tu l'apagues i no te molesten. I el poses en silenci
i això, i pots veure qui és i decidir si l'agafes o no l'agafes. O sigui, que jo el problema de que no et molestin no sé quin és, perquè no mirant-lo ja no te molesten. O sigui, que a vegades aquests va de retro satanàs ara no poden viure sense mòbil i en tenen un o dos o tres o quatre. Quan les tecnologies s'incorporen a les nostres vides perquè ja no en podem prescindir, eh? No en podem prescindir perquè ho necessitem per viure. Penseu en el pobre Servino de Llermati, inventor de les ulleres, que en la seva tomba li van posar Déu li perdoni el seu pecat d'haver inventat les ulleres, perquè les ulleres permetien llegir més i millor els que no podien llegir. I llegir era una activitat que s'havia convertit en perillosa, per què? Perquè ja era una activitat individual. Mentre era una lectura col·lectiva, un llegia, els altres escoltaven i acataven. Mentre que un ja pot llegir, ja pot decidir què llegeix i què no llegeix. I per tant fomenta el pensament crític. Per tant, ajudar a voler llegir era una cosa susceptible de ser considerada criminal, com li van donar. I en canvi, avui en dia, ningú se li podria dir que el fet de fer unes ulleres pogués ser una cosa negativa. O sigui que moviments així retratats, tràctils n'hi ha hagut tota la vida, però que la confluència d'aquests dos àmbits, el de la tecnologia i l'ensenyament, en aquest cas meu, doncs, ensenyament de la literatura, pot aportar encara escenaris nous en els quals puguem fer la nostra feina, si pot ser, més i millor. Acabo amb una conclusió que recapitula una mica el que hem estat dient. Les migracions digitals de Mark Prensky considero que encara planteja una terminologia útil i pertinent. La diferència entre ser nadiu o ser immigrant en el món digital. Nosaltres segurament per generació som immigrants, hem hagut d'anar-hi a parar aquest món. Els que ja arriben, la meva filla, ja són nadius digital. La meva filla era més petita, anàvem al parc, coneixia una nena, i quan tornava deia, ai mare, no li hem demanat el telèfon, bueno, la buscarem a Google. I pensava, què vol dir la buscarem a Google? Què posarà? Patrícia. Bueno, és que clar, n'hi sortiran 450 milions. Què vol dir la buscarem a Google? La idea, la buscarem a Google, és que ja és de la generació abans, no de Crist, abans de Google o després de Google. Ella és de després de Google, perquè Google és com això, el lloc on es troben totes les coses. Però aleshores, quan se li fan fer una redacció sobre Rossini i jo em poso allà al costat i dic, bueno, fes-ho, com ho faràs? Entres aquí, molt bé, què trobes? Tal. I fa això, i dic, no, és que no té la més menor importància si va viatjar a Alemanya o si va viatjar a França o si va viatjar on va viatjar. Si només has de posar 5 línies, has de dir qui és, què fa, quina de les seves obres és la que ha tingut més transcendència, per què. I això és alfabetització digital. Això és assentar-te al seu costat i dir, tens aquests mitjans, però com els utilitzaràs, fill meu del meu cor? Has de saber com farem les coses, perquè sí, Google facilita molt les coses, naturalment que sí, però no és la panacea per tot, i has de saber com accedir a aquesta informació, graduar-la, i això com es fa? Formant en el sentit crític, ajudant a pensar, donant aquesta capacitació digital. En tot això el temps passa, el tic-tac, tic-tac que dèiem al començament, el temps va passant, afortunadament per vosaltres arribem al final, i jo penso que cal fer ús de les TIC, explorar per què poden servir i fer-ne ús només quan ens donen el valor afegit. I quan aquestes TIC també ens permeten passar en un entorn docent de les TIC a les TAC, de les tecnologies de la informació i el coneixement a les tecnologies de l'aprenentatge col·laboratiu. M'agrada molt la cita d'Elias Canetti que diu que els lectors som els vigilants de la metamorfosi. Els lectors anem veient què fan els autors en les seves obres i som els vigilants de la metamorfosi. Jo crec que estant nosaltres mateixos en un moment de canvis com els que estem vivint, ser o artífecs d'aquest canvi o víctimes d'aquest canvi. Som nosaltres els que hem de decidir en quin costat de la balança ens volem posar. Si volem sucumbir ante les noves tecnologies, com deia aquell suposadament alumne de tercer d'ESO, estarem sent víctimes d'aquest canvi. I en canvi jo penso que el potencial és, hi ha un canvi, ha vingut, sembla que està aquí per quedar-se, doncs quan abans en coneguem l'ADN, el llenguatge, els mètodes, les tècniques, abans les podrem aprofitar i en traurem un benefici positiu per la nostra feina del cada dia. És difícil, ja ho sé, però fixeu-vos en aquesta cita acabo de Galileu Galilei, que era fill d'un teòric de la música, de Vincenzo Galilei, que deia «Totes les veritats són fàcils d'entendre un cop s'han descobert. La qüestió és descobrir-les». Moltes gràcies. Bé, i aquí us he posat la imatge d'aquest...
workaholic, però digital, ciberaddicte, que és una mica el que ens passa a tots els que acabem entrant en aquest món, com aquest estudiant que us he posat aquí la mostra de Loreto, amb aquestes estructures didàctiques que acaben enganxant molt. Vinga, moltes gràcies, us deixo aquí els meus